Estava practicant els d'allò sense fer curt. Sí, amb pilota. No era necessari que el teu cacauete allà. Cacauete. Cacauete. Han de cap el cacauet el teu que entra dins una xiveca. Mestre. Ho sé. A despilotar i a passar-se la xipra. Què? Tu fas així. Entra en la xiveca, xaval. Però per culpa de no per fer aquestes coses. Sí, no. Van enganyar a molta gent per seguir un ideal. No parlis d'ideal si vols canviar el món. Fes-ho, però no en parlis. Sí que hauré de treballar, però no sé, no vull que tota la meva vida sigui tenir un contracte escombraria i somiant només en hipotecar-me i pagar la meva factura a l'aigua a una empresa que, mira, que està contaminant pous aqüífers a Colòmbia. Joan, no diguis als altres el que tens pensat fer. Simplement fes-ho. Jo no dic ni que sigui millor ni pitjor, val? Soc especial, no sé. Hi ha coses que m'agradaria fer, no sé, com per exemple ser més divertit. Val? Com el Miquel, hòstia, el Miquel era un tio divertit, hòstia, el Miquel. Ei, mira, el meu germà. Miquel! Doncs això, que ara ja no només no vol que li diguin Grau, sinó que, bueno, que es pensa que no se li aixeca per culpa del Miquel. Què diu? No sé, a vegades em costa fer la idea, no?, que no hi sigui. Molava, tio. Miquel! Realment ningú diria que sou germans. Clar, dona, perquè jo sóc una fera al llit. Sí, perquè, bueno, a veure, se li mor el germà i deixa de funcionar el llit. I clar, vulguis que no, saps, es relaciona i com que no hi para a pensar durant tot el dia, no sé, si és que si per un moment la seva polla deixés de ser el centre del món, saps què et dic? Però ja saps que això els homes... No, ja ho sé, ja em faria tot més mal li fa. Mira, jo crec que si hagués perdut una cama, es queixaria menys. És que és patètic on tenen l'orgull els homes. Però ja t'asseguro jo que a la cama, no. Què passa? Hola. Hola. Hola, què tal? Guardes. Què tenen a veure aquí els meus pares? Si estic aquí és pels meus amics, i no només per culpa dels meus pares. I sí, no em porto bé amb els meus pares. Però bueno, deixem-ho estar. De què estava parlant? Adéu. Adéu, no t'oblidis de trucar-me, eh? Què? Com a tot. Bé. No tinc feina, però bé. Bueno, no sé, això de... Aviam, de no tenir feina és temporal, no? Sempre acabes trobant, tard o d'hora. No, sí, si encara no he fet cap entrevista ni res. No m'amoïna gaire. Aleshores va ser quan em vaig adonar que ni tan sols sent un superheroi pots obligar algú a deixar-se ajudar. Aviam, Marta. Jo tinc superpoders, saps? I l'altre dia vaig utilitzar la invisibilitat i vaig veure si el comportament teu que no és normal. Soc comprensiu, en sèrio. Explica'm què et passa. Marta.
Veuràs, jo puc llegir la meva. I com que puc llegir la meva, saps? He donat de que tu tens problemes. Tens problemes, Marta. Per què no m'expliques els teus problemes? Per què no li expliques els teus problemes al Superjob, Marta? Per què, Per què? Malgrat la meva imaginació, no trobava cap manera de connectar amb ella. Vull dir que, com si connectar amb algú de veritat no tingués feina. I va ser en aquell moment quan vaig pensar que seria més fàcil contactar amb algú que ho tingués més fàcil que jo. I no sé, últimament trobo que la Marta està rara, no sé, d'una forma especial. O sigui, que la trobes especial. Aviam, no vull dir això, sinó que està diferent, saps? La trobes diferent o ets tu que se sent diferent? Ja. Alguna vegada s'ha imaginat com si el seduïssin? I què, Joan? Tens nòvia ara? A què ve això, No sé. Et fa por parlar dels teus sentiments? No tinc nòvia. A més, a vostè què li importa? Vull dir, aquí no he vingut a parlar d'això, no? I aleshores per què has vingut? Doncs perquè vull saber, no sé, si la Marta tenia algun problema només. Crec que queda clar, no? Doncs ho sé. Recordo que a l'escola estava molt acomplexada, però... Bueno, era això, que la seva mare li comprava la roba i diguéssim que no anava gaire a la moda. Però, no sé, un estiu va venir, quan va començar el curs, i anava supercanviada, es va rapar quasi tot el cabell i anava amb pírcings per tot arreu. És ella, no? No sé, que des de llavors jo no li he notat res raro, saps? Que no s'ha queixat de res i jo crec que està molt satisfeta amb la seva imatge. Jo realment no trobo que estigui a gust. No crec que estigui a gust amb la seva imatge, en sèrio. I com pots saber? Tio, un dia, No, una tarda, no, 2 hores. no, Joder, tio, fes-ho per la causa. No? no. Tio, però tu saps com està la tia? Aquella tia està boníssima, tio, joder, no em pots fer això. Mira, Andreu, tu no tens 2 dits de front, val? Tio, però què dius? Si jo tinc un gran sentit de la responsabilitat, tio. A la bola no li passa res, perquè vaig, la impressiono amb els superpoders, me la follo i te la torno. I a mi què cony m'ha de passar? Doncs em poso condó i ja està, tio. I ella no patiria gens. Ans al contrari, nano. Ja me l'imagino. Gaudint de la meva supervelocitat. No ho penso fer encara que m'ho demanis. Què has dit? Que si cal que em casi, jo em caso. Follar per follar. Jo només vull follar. Follar. Si tothom folla, per què jo no follo? Mira quantes cases hi ha ara mateix a Barcelona, perquè si tothom està follant, jo per què no puc follar? Si la gent folla allà, si la gent folla aquí, i follen per tot arreu, jo per què cony no puc follar? Perquè tu ho diguis, doncs no em dóna la gana. Quantes cases hi ha? Quanta gent està follant ara mateix? Vale, per què jo no? M'ho expliques, per culpa teva? Doncs no em dóna la gana. Que jo no estic dient que jo estic obsessionat, perquè a mi tampoc m'agraden totes les ties. O sí m'agraden totes, però tampoc me les follaria totes. No em quedes sense follar. El método para ir... Joan, tranquil·litza, sisplau. Joan, tranquil·litza.
virus, which is common in Asian countries, can cause life-threatening liver damage. Funciona com un zoom. Pots sentir coses de molt lluny? Sí. I com ho regules? Escoltes només el que tens al costat? No sé. Això vol dir que pots pensar en un lloc geogràfic concret i sentir tot el que està passant allà. Provem-ho. Què has sentit? Com que res? Res important? Com que res important? M'estàs dient que tens superpoders, que has posat l'orella a qualsevol? Vigila amb la Marta, sisplau. Si fos un superheroi. Sí, ja sé que és estúpid. No és que volgués que ningú em solucionés el problema, però l'opinió dels meus amics era important per a mi. Bueno, pensava que algú em diria alguna cosa interessant. Doncs, mira, a mi m'agradaria ficar-me el coco a les ties. Ficar-me dins del seu coco? Clar que sí, perquè així sabria com actuar amb elles. Vas pel carrer, una tia et mira. Cony, què està mirant? Dins. Mira'm. Què està mirant la tia? Dins. Estàs filant amb una tia i la tia pensa, cony, m'ho està fent malament, però tu et fiques a dins. Va dentro. Què cony? Un superpoder de què? A veure, quin altre superpoder? Caminar ràpid? Cony, follar bé. Aviam, és que encara no ho entenc. Per què vols mirar una altra tia si tens nòvia? Si no tingués nòvia, que quedi clar. A la discoteca, això, te l'estàs follant, la tia. Hòstia, m'agradaria que em toqués aquí. No t'ho diu, això, mai t'ho diuen. Però tu et fiques a dins. Por aquí, por allà. Ja. Gustos de la gent. Mira, podria ser el millor amant del planeta, tio. El millor amant del planeta. I la gràcia? Cony, la gràcia és que m'ho passaria molt bé, no? Conyo.